T'has plantejat mai desbloquejar el teu futur en formació de qualitat? Desplega les ales cap al coneixement amb els microcrèdits del SOC. Aquí, millorant les teves competències es converteix en la clau màgica que fa realitat els teus somnis. Imagina't això, un impuls de 600 euros per als que s'atreveixin a explorar els àmbits digital, verd i de l'economia productiva. Amb els microcrèdits no retornables del SOC, obres la porta a noves oportunitats. No només rebràs suport econòmic, sinó que sembraràs les llavors per a un futur ple d'oportunitats i èxits. I el millor, el cost ja no serà un obstacle. Sol·licitar-ho és fàcil i ràpid. Visita la web gencat.cat/tràmits. Omple el formulari i envia els teus documents de formació. Desplega les ales cap al coneixement amb els microcrèdits SOC. Microcrèdits del SOC. Connectem somnis amb oportunitats.